L'equip de Copatge s'ha traslladat aquesta setmana fins a l'Empordà per conèixer la particular història del jove celler sota els àngels. Hem quedat a peu de vinya amb la María Jesús Polanco, una madrilenya que juntament amb el seu marit ha apostat per a complir el somni de viure al camp i elaborar vi respectant al màxim l'entorn. María Jesús, ¿y qué hace una madrileña en este paraje? Aquí en medio de Cruïlles, el peu dels Àngels y en Monells y aquí en medio. Pues fíjate que cuando Guy y yo nos encontramos, él es de Gales, yo entonces vivía en Estados Unidos y decidimos continuar la vida juntos. Cuando yo llegué a Inglaterra pensé que aquel lugar no era para mí. Fíjate que me podía haber quedado en Estados Unidos toda la vida, a lo mejor, pero el campo, la provincia inglesa me resultó de lo más convencional, de lo más cerrada, y entonces le propuse, venga, yo necesito un sueño, ¿qué hacemos? ¿Dónde nos vamos? Y empezamos a buscar ese lugar, que no fuera ni España profunda ni su Inglaterra profunda. Establerts ja al Baix Empordà i sota l'assessorament de l'enòleg Jaume Serra, es dediquen per complet al cultiu de la vinya amb un repte afegit, que els vins transmetin la seva manera de pensar i de viure, una sinceritat i autenticitat amb la naturalesa que, segons ells, s'aconsegueix a través dels vins ecològics i biodinàmics. María Jesús, la vostra forma de treballar segueix la filosofia del Rudolf Steiner, de la biodinàmica, que de fet el treball biodinàmic comença a la vinya, i ara mateix estem veient un dels processos que esteu fent, que és el de la poda. Això, en quins moments podeu, per què podeu d'aquesta manera? Explica'm una mica la biodinàmica a la vinya. Para podar, por ejemplo, utilizamos los ciclos de la luna decreciente. No está directamente relacionado con la menguante o creciente, sino decreciente de los ciclos. Y es cuando la energía, la fuerza de la planta se va a las raíces. Ese momento es cuando podamos. Ocurre cada 2 semanas. Hay días que ya no solamente es la luna, sino una alineación de planetas especial que no podemos podar, incluso dentro de las 2 semanas de la luna decreciente. Por tanto, hay un calendario que publica esta gente de la Asociación Biodinámica que nos va diciendo qué días no podemos dentro de esos días. ¿Qué características está proporcionándonos? Es lento la biodinámica, va entrando, sus efectos son lentos. Creemos que vamos a poder tener unas plantas mucho más fuertes, mucho más sanas, mucho más equilibradas si hacemos este tipo de agricultura. Ahora ecológico desde el primer momento. Y así que nuestros vinos son mucho más naturales. Cuando bebes cualquiera de nuestros vinos no te duele la cabeza. Esto es el primer síntoma que la gente nota. A Sota els Àngels experimenten provant de reduir al màxim els tractaments que es fan a la vinya. La María Jesús ens du fins a la bodega perquè tastem un d'aquests experiments. María Jesús, ¿qué es això? ¿Qué buscataste? Mira, sorpresa. Es una cosa que me hace mucha ilusión que pruebes. Es nuestro primer experimento de vino sin sulfitos y sin levaduras añadidas. Totalment natural. Totalmente natural. Y sorprendentemente nuestros asesores les hemos sorprendido muchísimo y están encantados. Ells no es pensaven que sortiria... No, ellos no creían, no, porque es un mundo que desconocen, pero estamos aprendiendo junto con ellos. O sigui, una mica experimental. Sí, sí, sí. És com si mengessis el raïm, com si masteguessis el raïm. És superfresc, superaromàtic, fantàstic. Gràcies. Baixem fins a la sala de barriques on l'Albert, enòleg de la bodega, ens dona a tastar un merlot.
Maria Jesús, el merlot és una de les varietats que treballeu, però no treballeu monovarietals, treballeu en cupatges, i aquests cupatges els feu un cop el vi ja ha fet el seu envelliment en barrica, no abans, no? Sinó posterior. Sí, sí, sí. Elaboramos cada variedad por separado. Y una vez que llegan, que consideramos que ya está, cada una por su cuenta las mezclamos. Y hasta ahora no hemos hecho ningún monovarietal. Lo que no quiere decir que a lo mejor en algún momento hacemos algo, pero algo especial. I el nom del celler, Sota els Àngels, d'on surt, d'on ve? El nombre del celler, estamos contentos. Fíjate que nos pasamos 5 años viviendo en Gerona cuando estaba todo esto en obras y no podíamos vivir aquí, y veníamos prácticamente cada día. Y nuestro camino preferido era cruzar por Los Ángeles, subir a la montaña y bajar hacia acá. Y cuando estábamos dando vueltas al nombre y queríamos que tuviera algo especial en el nombre, Guy dijo, ¿cómo se dice debajo en catalán? Porque tenía Los Ángeles en la cabeza y sonaba perfecto. Sota els Àngels era maravilloso, claro, ahí es donde estamos. Y entonces nos quedamos con este nombre. Avui amb la Maria Jesús fem un tast molt especial perquè tornem a la vinya, tornem d'on comença el vi i la gamma que tenim de Sota els Àngels és aquesta que veiem aquí sobre la taula, el DCA, el Sota els Àngels negre i el Sota els Àngels blanc. Comencem tastant el Sota els Àngels blanc, fet a base de picapoll i voanyer. És molt fresc, és molt net, és molt agradable. Sí, tiene mucha fruta. Sí, aquests 4 mesos de barrica que explicaves no se li nota, és molt més fruita que barrica. De fet, és una mica això, no? Buscar aquest equilibri. Claro, buscamos que la madera no invada, que simplemente le dé una más. El que necessita, aquesta mica d'empenta. I en boca, el tastem? Quina de les dues varietats diries que predomina més, la Viognier o la Picapoll? O és un assemblatge bastant interessant? No sé, la verdad, no. Esto sois vosotros. Yo voy aprendiendo y no las reconozco realmente. Sí que sé cuando se mezcla y digo, ahora me gusta, pero esto es Jaume. Jaume decide por ahora cuál es la mezcla ideal para este año. Jaume Serra, l'enòleg que us assessora. Maria Jesús, tastem el negre? El Sota els Àngels. Sota els Àngels, sí. 2007, ¿es este? És un privilegi tastar aquest vi enmig d'on surt, Això no ho pot dir tothom. Sí, esto es la maravilla, este viñedo. Este vino casi me gusta más esta parte que la siguiente. Perquè té molta fruita, té molt d'entorn. És fresc, però és potent, té fruita, però també té fusta, és un lligam de tots els elements, molt complexa i molt llarg, amb molt de postgust. I a més és com si t'estiguessis menjant el raïm, com si l'estiguessis mastegant. Maria Jesús, he disfrutat molt amb la visita. Moltes gràcies per obrir-nos les portes a Sota els Àngels i per acompanyar-nos en aquest trajecte. Gràcies a vosaltres. Merci. Fins la propera.